Tenim una gran notícia que teníem ganes de compartir amb tu, i és que ja hem inaugurat la nostra Music Training Lab Academy. I ho vam fer dijous amb un webinar que es va dir Gestió de l'estrès i benestar i va ser vist per més de 100 persones d'arreu del planeta. I al final hi havia això que et mostro ara, que és el nostre curs, el curs que hem titulat Gestió de l'estrès en tiempos de crisis i que està pensat per incrementar el teu benestar personal i en el teu entorn laboral. I què t'ensenyarem? Això és la landing page, i el que t'ensenyarem, bueno, aquí et mostrem algunes dades de quan preocupant és l'impacte de l'estrès a les organitzacions o en un entorn laboral. I possiblement, si et trobes amb aquestes circumstàncies que nosaltres descrivim aquí, aquest curs és per tu i pel teu equip. I nosaltres ja ens coneixes, som Music Training Lab, l'Oliver i jo, i la nostra manera de treballar és molt motivacional, transformacional i en el que el lideratge el prenen els nostres clients i els nostres ara alumnes de l'acadèmia, en el que combinem el que són les eines del coaching, de la PNL i de la música per incrementar el benestar a les organitzacions en les quals nosaltres col·laborem. I aquest curs està pensat no només per les persones que lideren els equips, sinó també per tot l'equip. És molt important que tot l'equip pugui gaudir d'aquest curs, en el que hem dividit en quatre blocs. T'explicaré una miqueta més de com ho farem quan t'expliqui que aquestes són algunes de les organitzacions que confien en nosaltres de manera habitual, però que si vols saber amb qui treballem més, perquè vegis a quin estil, pots consultar la nostra pàgina web. Nosaltres som l'Olivera i la Mercè, i aquí en aquesta landing page trobaràs 6 testimonis de 5 persones poderoses. Són 5 dones que lideren equips o que treballen amb altres equips per millorar també la qualitat de vida i confien en nosaltres i t'explicaran una miqueta les seves experiències amb Music Training Lab i com hem contribuït al benestar en les seves empreses. Aquí hi ha un breu resum i després t'explicarem que per aquesta quantitat trobaràs aquests quatre blocs que abans has vist, però a més són quatre blocs que van acompanyats de vídeos, de PDFs, d'un munt de referències bibliogràfiques, d'exercicis escrits i també de centraments i de petites pràctiques que t'ajudaran a arribar a un camí de benestar i que a més va acompanyat d'unes sessions en la que l'Oliver i jo t'acompanyarem en streaming en directe per acabar d'aterrar els continguts i els teus aprenentatges i en el que a més a més de tenir petites sorpreses que anirem desvetllant en uns dies, podràs contribuir a que Open Arms pugui continuar rescatant persones tant a la mar Mediterrània com ajudant a persones que es troben en situació d'emergència com a conseqüència del Covid. I, per tant, no només contribuiràs al teu propi benestar, sinó que també al dels altres. Què? Com et sona això? Doncs ens trobem en un altre vídeo. I fins la propera.